Dels prop de 3.500 vehicles que la policia de la Roca va analitzar durant la campanya de control de velocitat feta al març, gairebé un 85% va superar el màxim de velocitat permesa. Destaquen especialment el carrer Veneçuela i Catalunya i el passeig Torrent del Ramasà com els 3 punts, on de mitjana la velocitat màxima permesa de 30 km per hora en vies urbanes es respecta menys. Estem a uns pocs anys, un any, dos, de la implementació de la velocitat 30, el límit 30. És un tema que encara no està incorporat en l'ideari dels veïns. Ara, parlant amb els veïns i veïnes de la Roca pel carrer, una de les frases que més em comentaven era és que ningú va a 30. Realment ningú va a 30, però si s'ha posat 30 no ha de ser una decoració més de la via pública, sinó que ha de ser una cosa que hem d'integrar. Per contra, la carretera de Sant Agnès, on s'hi ubica des de fa mesos aquesta caixa de radar mòbil, és un dels punts on la velocitat màxima permesa de 60 km per hora es respecta més. Una dada que, segons l'Ajuntament, indica que la caixa funciona com a element de seguretat fins que a l'estiu comencin les obres de la rotonda. Al final la conclusió és que la carretera de Sant Agnès, que era una molt conflictiva, que va generar molta reivindicació veïnal per la seva manca de seguretat, a dia d'avui s'ha convertit en la que, amb diferència, és la via on hi ha un respecte més gran per aquest codi de circulació. Les dades recollides durant aquesta campanya serviran ara a l'Ajuntament per dissenyar accions per millorar la seguretat de la mobilitat al municipi. Accions com la incorporació de coixins berlinesos que s'ha fet darrerament al carrer Costa Brava per reduir la velocitat de pas dels vehicles. I aquesta altra vessant, potser més tècnica, més analítica de tota aquesta campanya, que ens ha de servir per detectar què és el que passa i després amb els actors principals, com pot ser la Generalitat o pot ser la Diputació, veure quines mesures hem de corregir. Del 85% de vehicles que han superat el límit de velocitat, la policia local n'ha denunciat un 24%. Aquests dies, les persones sancionades ja han començat a rebre les multes a casa, unes sancions que tenen un import mínim de 100 euros.